Comencem? Comencem! Comencem? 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 I per on comencem? Doncs pel principi. Sí? Clar. Bé. Nosaltres teníem una furgoneta. En el principi? En principi? Sí, una furgoneta. La Bramola! Portant-se! Meitner! 2.500 centímetres cúbics! 90 cavalls! Pintant-se les costelles! I també teníem una tia. Escolta, nebot! Què? Que tu no tenies un autobús? Una furgoneta, tia. Una furgoneta. Doncs podries vindre amb l'autobús eixe. Furgoneta? I emportar-te uns atifells del tio que estan criant pols al graner. Està bé, tia. Avui mateix anem amb els atifells. I això què farem? Agarrarem la fur... l'autobús i anarem a cada tia. I això, que vam arribar allà, a cada dia. I pujarem enrere. Allà dalt hi havia de tot. Forques, baguls, xarres, fresqueres, carneres, llibreres, cossiols... I dalt l'escala? Rebost. Ahí hi ha una ràdio. I vam pujar a veure si podíem agarrar la ràdio. I quan estàvem a punt d'agarrar la ràdio... Això, vam caure a terra trencant les fustes del rebost i... Allà al fons, un forat. En la paret. Ens vam assonar i vegèrem... No vegèrem res, estava tot fosc. Sí, ací hi ha una cambra amagada. I hi ha més coses. Un carro! És un carro molt estrany. Sí. Mira, unes fustes, unes ben pintades. Unes robes totes d'elles. Enrià, si mira tu, quins ninots! Eren uns ninots molt estranys. Tenien unes robes amb un forat per baix per ficar la mà i... Això són titelles! Enrià, si són les titelles del tio Nicomedes! Com? Sí, Nicomedes, el gran titellaire, va recórrer mig món amb el seu castell i va haver de fugir quan a la guerra, a saber què va ser d'ell. Mare meua, però això no és gira com dius? Doncs clar! Al nostre país hi havia molts titellaires, i Nicomedes i la seva companya Rosetta eren els millors. No hi havia xiqueta a tota la nostra terra que no coneguera el seu titella, Mingo! Mingo! Yeah! Això és molt gros! I què fem amb tot això? A l'autobús! Al nostre local ho escamparem tot. Les rates, el corcó i l'arna havien fet feredat. I decidirem que ho arreglaríem i que el teatre del tio Nicomedes i de Rosetta tornaria a traure les rialles de la gent. Reviscolarem la tradició. Arreglarem les titelles del tio Nicomedes! Els pincells tapaven forats. La màquina de cosir no parava. I consultàvem antics documents, molts llibres. I avui, un any i dos mesos després, per fi podem dir que el teatret del tio Nicomedes i Rosetta tornarà a funcionar! Serà un espectacle bo de veure i millor de mirar, on s'aprendrà molt! I disculpeu si ens enganyem o ho fem malament. Només són dos pobres actors aprenent de titellaires que viatgen pel món amb una desena de criatures. Bé, comencem? Comencem!
Comencem? Sí. Doncs, si amb ningú...